La del Palau, la façana principal i la de Porta de l'Olivera. La del Palau, per la nit la tancàvem perquè no robessin el forn i el pa, el candado i fustes. La de l'Olivera és l'única que té cinc imatges i és la que està a la plaça de la Mare de Déu de la Cinta, que connecta amb el claustre. La façana principal és l'única porta que dona l'accés a la catedral. No hi ha imatges de sants, només hi ha nínxols en cap escultures. Així, l'única porta que té escultures és la de l'Olivera. Sí. Explicarem lo de les imatges de la Porta de l'Olivera. Mira, aquí enmig està la Mare de Déu de la Cinta i este és Sant Pere i Sant Pau. No, al revés! Tu com saps que és Sant Pau? Pues perquè Sant Pau portava una espasa a una mà i a l'altra un llibre. I després era molt barbut i tenia molt de cabell. I Sant Pere per què volia? Les claus. Sant Pere volia les claus per a obrir les portes del cel. Esta era Santa Còrdula i Santa Càndia. Mireu, he trobat informació de Santa Càndia. Santa Càndia dempeus, amb un llibre obert al davant, un dels seus atributs iconogràfics tradicionals, on hi consta escrit el seu nom i porta a la mà esquerra la palma símbol del seu martiri. I què vol dir això? No entenc el que has llegit. Que Santa Càndia i Santa Còrdula portaven un llibre i una palma que significava que les havien matat. Mireu, he trobat informació sobre les escultures de la Porta de l'Olivera. Les escultures de la portalada del segle XVIII van ser destruïdes l'any 1936 i han estat substituïdes per unes de pedra del país que són obra dels escultors Alexandre. Aquestes escultures representen a personatges que estan íntimament lligats a la vida i a la història d'aquesta catedral i la ciutat de Tortosa. I de la Mare de Déu de la Cinta no diu res? Sí, aquí. La Verge de la Cinta en la seva aparició la nit del 24 al 25 de març, festa de l'Encarnació del 1179, a l'hora de matiners, estava acompanyada de Sant Pere i Sant Pau. Segons el text que es llegia a les matines, es posa en boca a la Verge aquest fragment. Jo sóc la Mare de Déu, a qui tu serveixes. I aquests dos homes que em flanquegen són els prínceps de l'apòstol. A la dreta, l'apòstol Sant Pere, vicari del Jesucrist. I a l'esquerra, Sant Pau, doctor dels gentils. Aquests dos sants segueixen acompanyant a la Verge a l'altar de la capella de la Cinta i a la pila d'aigua beneïda que hi ha al claustre. Sembla que Sant Pau ja va venir a Tortosa a predicar quan va desembarcar a Tarragona. Mira, Irune, aquí he trobat
coses de Santa Càndia i Santa Còrdula. Porta, que ho llegeixo. Les santes Càndia i Còrdula, les relíquies de les quals van arribar a Tortosa a l'abril del 1351, són considerades capatrones de la ciutat per a la gran devoció que se'ls tenia, ja que se'ls atribuïa la curació d'infermetats, sobretot a Santa Càndia. El 22 d'octubre celebraven les festes en el seu honor. Actualment, les festes de Tortosa són al voltant del primer diumenge de setembre, en el qual es celebra la festivitat de la Santa Cinta, patrona de Tortosa. A veure si ens aclarim quines són les patrones de Tortosa. Del que entenem aquí, la patrona de Tortosa és la Verge de la Cinta. I les copatrones són les santes Càndia i Còrdula.